espanyol havia dit que la comissaria de la Via Laietana havia servit per enfortir la democràcia. Té collons. Clar, vam estar a punt de fer un comentari, però és que a la plaça podíem reconèixer gent que havia estat tancada en aquella comissaria, i el concepte d'enfortir la democràcia, el concepte d'enfortir la democràcia segurament va ser practicant sobre el seu propi cos, el seu propi cap, els seus propis testicles, no? És a dir, entre les coses que hem d'enderrocar n'hi ha unes quantes, i entre elles la comissaria de la de Via Laietana, i si voleu... I si no sé si una biblioteca ja la enderroquem i que no quedi res de res. I si voleu, després hi apuntem a Gràcia, tenim una caserna de la Guàrdia Civil, que agafa, aquesta també, aquesta també la podríem... A quina hora quedem? No ho sé, a quina hora? Pepa, quina hora davant de la comissaria el dimarts? A 7? 7, molt bé, doncs a les 7, que feina no ens en falta. A les 7, molt bé. Seguim? Què ve ara? Home, aquesta és fàcil. Aquesta també d'un grup català mític. I quan dèiem que allò, que el país que esperem era un país que havia de ser antifeixista, havia de ser feminista, havia de ser social, conscientment, també ha de ser ecologista. Quan diem visca la terra no és per res, és perquè la terra és molt important. I aquesta cançó és Torna, torna, Serrallonga. Del cor de les guilleries sortirà un llanes patent.